Eric, m'has fet llegir una novel·la de Seicho Matsumoto, perdoneu el meu japonès, i m'has fet repetir un autor, que jo això no ho faig gaire. Sí, però és que tu m'has fet llegir un Simenon Magret Duda, i clar, aquí tu em dones una, jo te'n dono una altra, i tenim dos borles de Nadal aquí. Bueno, t'he de dir que havíem llegit un llibre d'aquest, que ja no me'n recordo com se deia, que anava de trens. Sí, era un de trens que vam parlar i vam dir, fa referència, sembla, al de la Agatha Christie, i aquí ja tenim un trio, Agatha Christie, el Simenon i el Matsumoto. I penso que tots tres dialoguen, i a més aquests dos són coetanis. A més aquests són coetanis. Llavors, em va agradar molt, perquè és un llibre... L'altre era matemàtic, era un problema de matemàtiques amb trens que es creuaven. És una novel·la policíaca, però el secret està com es creua el tren o què passa quan es creua el tren i vinga a donar-hi voltes i això. I aquí, en canvi, és al revés. No té res a veure amb aquella novel·la. Només té, per mi, una cosa en contacte que és que també és minuciosa i detallística. En aquest cas, per això és minuciós, perquè el personatge és un obsessiu. I això fa que sigui minuciós. És a dir, és el personatge aquest que és obsessiu amb saber què ha passat. Obsessiu o meticulós? Un funcionari d'aquells de manguitos i amb visareta... Bueno, està en aquest límit, eh? Quan una persona deixa de ser meticulosa i comença a ser obsessiva, o quan és obsessiva i això fa ser meticulosa, donaria per un tractat de psicologia. Però, sí, és un home que se li mor la dona, i llavors diu, i què feia la meva dona en un lugar desconocido? Sí, en un barri que no hi anava mai. No hi era, però hi era. Però hi era. I a partir d'aquí reconstrueix la vida de la dona, la vida al voltant d'això que feia la dona que ell no sabia, i alhora fa un retrat d'una certa societat japonesa, no? O no ho sabem perquè no som... No tant. Jo l'he vist una novel·la psicològica, no? Una novel·la de veure com una persona va pensant i com els detalls que fa i els passos que va fent i tot això. I aquesta meticulositat és el que m'ha fet proposar-te que llegíssim un Magret. Perquè el llenguatge me l'ha recordat. Jo penso que, no ho sabem, no hem parlat ni hem buscat molta informació, però Matsumoto hauria de llegir... Sí, el llibre de Matsumoto és del 75. I això és 68. És del 68. Però, bueno, a més, Simenon té una bibliografia enorme i per tant... Era molt famós a l'època. Potser sí que ha begut de Simenon, però jo crec que ho fa... Bueno, no li surt ell, igualment que aquí no el coneix. Així com el Simenon tots el tenim clar, que va ser molt famós, el Matsumoto aquí no, però allà era un escriptor molt reconegut en el seu moment. Castellotti l'ha dit i ara, perquè haurà pescat el Solano en algun lloc i li agradarà molt i és normal, però ja té el seu moment àlgid allà. Però són dues novel·les, sí, que són d'interiors, per exemple, molt de... Totes dues, aquesta retrata una casa, el Simenon, una casa de burgès, no? Però sí, d'alts burgesos, de grans burgesos de París. Sí, de gent riquíssima, palaus i quasi Versalles, allò és. Sí. I hem retratant personatge a personatge, que és la gràcia, no? Que cada un té el seu moment, i cada un és especial i cada un és diferent, i el Magret s'ho va mirant tot, i no és que no pugui resoldre-ho, perquè el cas és una excusa per anar presentant aquests personatges i se'ls va mirant des de fora i va dient cada un és més absurd que l'altre. Clar, és la gràcia, O sigui, la resolució de la novel·la no és gaire important. La gràcia és el treball que fa de personatges del Magret, que està estupendo aquí. I tu que ets més gran, per dir alguna cosa, creus que aquests personatges, quan ell ho escriu i es fa famós això als anys 68, existien en aquest París dels 60, aquests senyors? Això existeix encara a París. Sí? I aquí també. Passa que no ho veiem. I ningú escriu. No ho trobes pel carrer. Però és alt nivell de París. Ell és un advocat que es dedica a dret marítim, conflictes entre naviers de tot el món. Sí. I, esclar, té un palau i es casa... Que no és d'ella, que és de la dona, però... És de la dona, però es casa amb una dona molt rica i, això són aliances. No és que jo sigui un mort de gana, però no em relaciono amb les altres esferes. Un petit funcionari japonès i l'alta noblesa francesa... Sí, també són nobles, burgesos i nobles francesos, tot amunt, s'acosta a Nadal, ja podeu triar. Dues policíaques fantàstiques.